Avui parlem d'una tendència impactant. Des del 2017, les persones de més de 65 anys han traspassat 3,6 milions d'habitatges a les noves generacions, ja sigui per donacions o per herències. I pel que fa a donacions, des del 2017 fins al 2024 han augmentat un 71%. Així que tant les donacions com les herències s'han convertit en un factor clau en el mercat immobiliari on l'oferta està força limitada i els preus estan creixent sense parar. Així que si estàs en aquesta situació de cas heredat, compta molt amb els tràmits, amb l'acceptació d'herència i amb la documentació. Però sobretot, molt important, compta amb el valor que posaràs a l'habitatge que heredes. Perquè si el vols vendre després, és molt important posar el preu de mercat i no el valor de referència. Ja que amb aquesta decisió pots estalviar-te molts impostos o pagar-ne més. Si estàs en el procés d'herència i no saps quin valor has de posar a l'habitatge a l'hora d'acceptar-lo, contacta'ns que t'ajudarem.